Aquest espai el gestiona des de fa pocs dies el Club Petanca Bellavista. L'entitat ha arribat a un acord amb el Patronat Municipal d'Esports de les Franqueses per la cessió de les pistes i de les demés instal·lacions, de manera que a partir d'ara el club s'ocupa de gestionar la consergeria i el bar i també s'encarrega de netejar i vigilar l'espai. Hay que pintar las pistas, reparar las pistas, porque siempre hay que hacer una serie de cosas que se van desgastando, se van del uso de lo que sea. Pues hasta ahora era más cargo, digamos, lo que era el patronato, y ellos se encargaban de hacer toda esta serie de cosas, de estos servicios, ¿no? Que ahora nosotros pues, nos encargaremos de hacer la mayor parte de ellos. Un dels principals beneficis per l'entitat és que pot escollir ara qui fa el servei de bar, de neteja i de consergeria. A canvi, aquesta persona entregarà part dels ingressos a l'entitat, que amb la crisi ha perdut patrocinadors i sponsors. Es que nosotros no tenemos una entrada de dinero, digamos. Nosotros aquí no tenemos los beneficios porque no cobramos. Aquí no hay una entrada que se cobra, aquí hay un espectáculo que se cobra, aquí no hay un dinero que entre. A nosotros nos ha venido muy bien ahora. Porque dentro de esta crisis pues nos va muy bien poderlo hacer de esta manera. Algo recibiremos. El Club Petanca Bellavista va néixer l'any 1979 i va començar a utilitzar aquestes instal·lacions l'any 2002. Actualment compta amb una seixantena de socis.